El meu primer camp de treball va ser aquí a Catalunya, en un poble molt petit que es deia Tarrés, a prop de Poblets, del monestir de Poblets. I aquesta experiència va ser la meva primera experiència com a camp de treball i va canviar una miqueta la meva vida. He après moltíssimes coses amb l'SCI. Coneixements, però també he après tots els valors de l'SCI, de posar-les en pràctica. Jo crec que això ha sigut una escola molt profunda, no? I que és difícil d'explicar, però d'alguna manera et transforma de formar part de l'SCI i de tenir totes aquestes experiències. I les coses que em recordo molt o que tinc molt bon record és quan encara estava treballant a Bèlgica vam fer una campanya que va durar 3 o 4 anys, això als anys 90, sobre els refugiats, es deia Crossing Borders. I va ser una campanya que realment va sorgir de la base dels activistes, no? I va ser una cosa que també compartida amb les branques de tot el món, que a Sri Lanka tenien gent desplaçada internament, a Índia tenien refugiats, i a Europa hi havia el conflicte dels Balcans i tot això va crear com una inquietud per part dels activistes de les branques de fer alguna cosa. I aquesta campanya jo puc dir que des del principi he sigut una de les persones que ha estat a darrere d'aquesta campanya i va ser, si ara ho miro, crec que en aquell moment vam fer molt bona feina. I jo crec que en un món globalitzat, on els diners i el capitalisme són tan presents i tan forts, és molt important que hi hagi entitats com l'SCI que promouen uns altres valors, com la solidaritat.